Bona vesprà a tots. Som del Centre Cultural del Castellú, us donem la benvinguda a aquest acte. Al centre tenim la premissa d'intentar donar veu a tota la gent jove de Castellà que fa algun tipus d'investigació o publicació. I dins d'aquesta línia avui tenim el gust de presentar-vos un llibre, L'amor en temps del capitalisme, a càrrec de la seva autora, Assumpta Llobet Leal, castellana sobradament coneguda per la majoria o la totalitat de tots els presents. Assumpta estudia Sociologia, és llicenciada a la Facultat de Ciències Socials de la Universitat de València i té també el títol oficial de Màster en Gènere i Polítiques d'Igualtat. Actualment és investigadora en formació del programa de doctorat Estudis de Gènere i Polítiques d'Igualtat. Ha fet una estància en la Universitat Nacional Autònoma de Mèxic i ha publicat un capítol en el llibre de Sociologia de la Salut, Mirades de Gènere. Però el que avui més ens interessa és la publicació del seu llibre L'amor en temps del capitalisme, adaptació del seu treball de final de màster, amb el que va guanyar el certamen Joves Investigacions i Nova Comunicació, organitzat per ASICOM, que és qui s'ha encarregat de la publicació. ASICOM és una associació per la ciutadania i comunicació, és una associació cívica que treballa per defensar els drets de la ciutadania a la llibertat d'expressió, a la informació o a l'accés als mitjans de comunicació. Amb les seves activitats treballa per generar pensament i debat. Al seu web tenen una frase que resumeix bastant bé la seva finalitat i que considera que és prou destacable. Diu: la qualitat de la nostra democràcia està lligada estretament amb la dieta mediàtica que consumim. Una dieta valenciana massa pobra i tòxica pot amenaçar la llibertat i el desenvolupament de la ciutadania. Malauradament, aquesta toxicitat mediàtica sembla que va escampant-se com una plaga que amenaça les nostres llibertats i faena tenim en parar-la. Bé, per part d'ASICOM, comptem amb la presència d'Emília Bolinches, vicepresidenta d'aquesta associació, a qui passa la paraula. Abans faig un breu parèntesi, perquè normalment, quan fem una presentació de llibres, tenim costum de tindre exemplars a la venda, però n'hi ha una normativa que pareix que no s'ha aplicat en la vida i que ja comencen a aplicar-la ara, que és que així en una casa de cultura no es pot fer negoci, no es pot comprar i vendre, i bé, no tenim llibres a la venda, que el lògic seria que quan fas una presentació d'estes perquè que te la pugui assignar l'autor i dedicar-te'l, bueno, en el cas és que no... Intentarem que això no continuï, però bueno, de moment això és el que hi ha. El llibre farem el possible perquè estigui pront en la papereria en Sant Pere, per exemple, i que la gent pugui disposar d'ell. I bueno, com ella ve de quan en quan, si la traqueu en algun bar i que ho sigui, ja està, val? Doncs res, passa la paraula a Emília Bolinches. Sí, pues sí, és una llàstima perquè sí, jo sí que he portat el llibre, això sí que els tinc allà, però clar, perquè tenim per costum, quan fem presentació de llibres, aprofitar que, bueno, a més són més baratos, la llei també ho diu, que en aquesta sessió no hi ha intermediaris, no se guanya res, entonces pues, se deixa a millor preu. I té l'oportunitat també la gent de poder signar-ho i dedicar-ho en aquest moment. Però bueno, si no pot ser, no pot ser. Fem una trampa i després com us coneguem. Si tens els llibres ahir... Jo sí, els tinc ahir. Han acabat. Si voleu... Són 14 euros. En primer lloc, volia agrair a l'Ajuntament de Castalla el que s'hagi preocupat per organitzar una sessió per a la presentació del llibre, perquè així dona l'ocasió de que pugueu, en este cas, pues conèixer el treball de la vostra Assumpta. Vale. També agrair al Centre Cultural que ens ha donat l'espai en el que estem i que gràcies a ell... Pues... Una confusió, però no passa. Sí, bueno, pues,
jo demane, dono les gràcies i a tots vostès per estar ahí i acompanyar-nos en esta vesprada, en esta presentació, que espero que siga profitosa, que s'ho passen bé i que després, si volen, pues després de lo que digam assumpte jo, pues poder també reflexionar, preguntar, debatir el que vos parega. I si no, pues res, no passa res, no, no és obligatori. Jo el que volia explicar-vos un poc era que este llibre, que no apareix així com a tal, sinó que és un treball que assunta Jover Leal, sí, vos agrair-me per a que la mostre, el llibre, estic ahí. És un fi de màster que és un treball que assunta el va fer. I així com, que és Associació Ciutadania i Comunicació, es va començar a donar-se compte de que havia molts treballs que estaven en les universitats, que se feien en les universitats, treballs acadèmics, molt interessants, però que ningú els coneixia, perquè estaven en els calaixos de la universitat, i entonces vam pensar que estaria bé donar-los a conèixer. I aquests treballs interessants, novedosos, a tota la gent, a la gent, i que a més també promocionar els autors i les autores d'aquests treballs, també desconeguts, perquè dins de l'àmbit acadèmic o universitari, pues la veritat és que només que aquest ambient se coneixen, fora ja no se coneix ni res. Aleshores es va acudir pues fer un concurs d'aquests temes i el guanyador d'aquest concurs cada any, un concurs anual, pues, el premi seria la publicació d'aquest treball en un llibre. O sea, en un llibre el que vol dir és que el treball com a tal acadèmic s'ha de modificar, s'ha de remodular, perquè aquest treball, molta gent interessada per el tema no pot entendre. És un vocabulari tècnic, a lo millor, tenen moltes coses que la gent li tira per carrere i no podria llegir-ho. No és que no pugui llegir-ho, és que s'avorriria, no arribaria a entendre realment el que vol dir. Aleshores, el que fem és que aquest treball inicial, aquest treball acadèmic, parlem en l'autor o l'autora i el transformem en un altre més entendible, per entendre-nos, més lleuger, sense despreciar la novetat de lo que diu. I en este cas vam fer això. Li vam donar immediatament el premi perquè vam veure que efectivament aquest treball podia fer un llibre i interessar a molta gent, i li vam parlar, li vam donar el premi i després vam reunir-nos amb Assumpta i li vam explicar en què consistia la modificació i el trasllat de canviar sintaxis, canviar vocabulari, canviar algunes coses, titulars molt més, diguem-ne, periodístics, per entendre's, i ella ho va entendre molt bé. La primera vegada, després de l'explicació que ens va portar un esborrany del primer capítol, clar, se va adonar que efectivament havia comprès el que volien que fera. I ja en aquest primer esborrany... Perdó. És que estem a volar. Pues, en aquest primer esborrany ja ella escrivia aquest esborrany en primera persona del singular. És a dir, ja s'embullava. Ja era ella qui contava la història del treball. Un treball sociològic, però que se pot, qualsevol interessat en el tema de l'amor en aquests temps en què estem vivint i en què estem experimentant,
pot llegir-ho perfectament. És un llibre que jo espero que el compreu, perquè segur que us agrada. Si la sociologia, perquè és un treball sociològic, però si la sociologia, com diu també Assumpta, és un poc el que quotidianament passa, què més quotidianitat que l'amor? Qui de nosaltres no pot aportar una experiència amorosa en les relacions amb els altres, amb els pares, amb les parelles, amb el marit, amb les filles, amb els fills? És a dir, que ens implica pràcticament a tots, perquè és un fenomen molt humà. Per tant, jo crec que no deveu tindre vergonya, i després, si voleu que tinguem un debat de preguntar i de cada un que aporte lo que siga d'ell, perquè és així. Ja no diré res d'Assumpta perquè l'anterior ja l'ha presentat i a més la coneixeu i sabeu un poc la seua vessant sociològica, però també la seua vessant feminista, i entonces crec que vos resultarà interessant. Jo tenia així escrit moltes coses, però pense que no val la pena. Val la pena més que ella ens expliqui ara com ha abordat el tema i el treball, i després ja podem parlar. Perquè jo aquí tenia unes quantes preguntes de com són les experiències d'uns o altres i com són els comportaments. Com ho percebim i com ho vivim? Me refereix a l'amor i les relacions de la gent. Què diu el feminisme i què diu els feminismes i què diuen les feministes d'això? Què diuen els homes feministes i els homes que no són feministes? Perquè segur que és diferent el que veuen, el que conviuen. I de tot això és el que parla en el llibre. Un llibre molt, molt sincer, on Assumpta, com ja he dit, se mulla perquè està en primera persona al singular i per tant és el que ella pensa i és el procés que ha tingut, perquè no ha sigut des del principi tot igual, sinó que com tota la gent que anem canviant de veure les coses d'una manera al començament i després acabem veient-les d'una altra manera. Per tant, jo crec que passa ja la paraula a Assumpta per a que ella ens conte en primera persona el que ha fet. Bueno, sent bé? Sí. Primer de tot, volia donar les gràcies a totes i tots els que heu vingut. En especial, volia donar les gràcies a Juana, que està per ahir, ja no sols per la tasca que fa, sinó per haver-me motivat i animat a vindre ací, per haver-m'ho posat molt fàcil i per haver atès per telèfon les meves quidades de pànic aquestes últimes setmanes. Volia donar també les gràcies al Centre Cultural, en especial a mon tio Paco, per haver confiat també en mi, jo sé que des de l'orgull de tio, també. A Emília, per acompanyar-me una volta més en nom d'ací com en tot este procés, i també la gent que ja va vindre a la presentació de València i que la repetís, família, amigues, el meu company de vida que està també per ahir, i en especial a la meva cosina Inés, que s'ha currat esta porta que està molt xula i a la que li he prometut que amb la sexta presentació li entrarà ja el llibre de regal. Està donant moltes voltes a com fer esta presentació. No volia que fos una espècie de classe magistral per desgranar el que hi ha en el llibre perquè el compreu, bàsicament, perquè tampoc és aquesta la meua feina. Així que vaig a fer-ho breu, sobretot per mi, i a optar per contar la meva experiència, el que m'he trobat fent-lo i com l'he anat fent. La primera volta que vaig fer la presentació va ser en València, no he fet mai més
això, per tant, som una novata, no sé si hi ha, no sé quina és la manera correcta de fer-ho, si és que hi ha alguna manera. Per tant, si algú es queda algun tipus de dubte, no vol dir-ho ara, no vol parlar ara que ho entenc. I interessa el tema, però que siga, que no dubte en contactar-me, que segur que sense tanta gent davant ho explicaré un poc millor. Bé, com han dit, crec que els dos, el llibre sorgeix del meu treball de màster. Jo quan vaig acabar el màster de gènere i polítiques d'igualtat, el segon any ens van obligar a triar un tema per fer el treball final. Vaig triar el tema de les relacions afectives sexuals per qüestions personals, per tractar de donar-me resposta a unes contradiccions que han anat gestant des de la meva adolescència. L'adolescència podríem dir que és el període per excel·lència de la construcció de les relacions afectives sexuals. Parle de les relacions afectives sexuals compartides que no de les sexualitats en si. I jo la meva adolescència me l'ha passat sencera veient pel·lícules, llegint llibres i llegint revistes i sobretot veient pel·lícules, bàsicament. Era una consumidora compulsiva de pel·lícules romàntiques de l'estil de Pretty Woman, de sèries mítiques per algunes de la meva generació com Sexo en Nueva York o de revistes com la Cosmopolitan i la Vogue. Dins d'aquest univers de fantasia, somiava contínuament, depenent del dia, o que la meva parella o la persona que m'agradava en aquest moment apareguera a la porta de ma casa en un ramell de flors com Richard Gere a Julia Roberts, a Pretty Woman, o tindre la vida social i sexual moderna de Carrie Bradshaw en Sexo en Nueva York, imaginant-me caminant per Manhattan quan vivia i dormia en l'avenida de l'Avinguda de la Llibertat. Per què parla de contradiccions? Perquè en un moment determinat de la meva vida, quan comença el màster, ja un poc abans, però sobretot quan comença el màster, entra en contacte amb les teories de gènere feministes i m'enamore d'elles. M'enamore sobretot de la idea de poder-me desenvolupar com a dona sense cap dependència de les masculinitats, sense esperar el que els homes esperen o vulguin de mi. Podria haver tractat de donar-me resposta a aquestes contradiccions simplement en l'àmbit individual, acudir, per exemple, a teràpia psicològica, que també ho he fet, però com que soc sociòloga i crec que si una cosa s'ha fet, si és que s'ha fet alguna, és això, vaig optar per compartir-les i posar-les en comú amb quatre dones amb unes trajectòries vitals semblants a les meues. Quatre dones que fora de manera inconscient o encara que elles no es donaren compte de tot compartir unes contradiccions molt semblants a les meues. Estes quatre dones són Frida, Dolores, Virginia i Mary. Són les quatre persones que he entrevistat per a fer el treball que després ha sigut el llibre. Són quatre dones a les que conec i estime profundament, a les que entenc i mantenen i amb les que va ser molt fàcil compartir aquest procés. Evidentment, els noms que hem posat d'aquestes quatre dones no són els seus noms reals per qüestió de la intimitat, però sí són els noms de quatre dones que formen part de la història, que han format part de la història, amb biografies molt trencadores cadascuna en el seu àmbit, a les que els feminismes les deuen molt i amb les que identificava cada una de les quatre entrevistades. Frida, amant de l'art, però sobretot de tot el que Mèxic li ha regalat, Dolores, una apassionària en tots els sentits de la seva vida, Virginia, somiadora i escriptora vocacional, i Mary, científica de pensament i d'acció. Doncs bé, a partir d'Assina, és la meva tesina, que després es va convertir en aquest llibre, com una anàlisi de la construcció social de les sexualitats femenines en societats com la nostra i en l'actualitat. Podria ser aplicable perfectament a les masculinitats, si s'haguera fet en les masculinitats. Jo, per qüestions de disponibilitat i de temps, ho vaig fer de les feminitats perquè és el tema que a mi em preocupa, són les contradiccions, me les visc com a dona. I explico un poc tot això perquè no seria la primera volta, va passar ja diverses voltes, que he tingut molts problemes en ell. I per què de dones i no de homes? Doncs perquè com jo m'identifique com a dona i les contradiccions me les visc com a dona, eren les que em preocupaven. He parlat també de la influència del discurs mediàtic en forma de pel·lícules, sèries, revistes, en la meva biografia personal. Per això una part important de l'anàlisi que jo volia fer era posar en diàleg el discurs subjectiu
tot el que aquestes quatre dones i jo pensem i fem en les nostres relacions afectives sexuals, amb el discurs mediàtic que jo analitzo a partir de la revista Cosmopolitan, és a dir, com des d'aquestes plataformes mediàtiques ens diuen que hem de viure'ns les nostres relacions afectives sexuals. Què va ser abans, l'ou o la gallina? Són els discursos socials els que ens determinen, barra redundància, a actuar d'una determinada forma en les nostres relacions, o som nosaltres els que amb les nostres actuacions influïm el discurs mediàtic? Doncs això també tractem de donar resposta en el llibre. La hipòtesi de la que jo partia... La hipòtesi de la que jo partia sobre la construcció social actual de les sexualitats femenines en societats com la nostra, una hipòtesi que anava pillant cada volta més forma conforme anava parlant amb Frida, Dolores, Virginia i Mary, era que actualment les dones vivim afectades i influïdes per dos imaginaris sobre les relacions afectives sexuals i que a partir d'aquests dos imaginaris ens les vivim. El primer d'aquests imaginaris és un imaginari que ve de llarg, molt criticat i triat ja des dels feminismes, que seria el de l'amor romàntic. I que vendria a resumir-se en alguna cosa tan simple com per a tots hi ha una mitja taronja, una persona destinada per a tu, troba-la i cuida-la. L'altre imaginari és el de l'alliberament sexual, que comença a pillar forma a partir de la revolució sexual femenina i que a mesura que els feminismes han anat popularitzant-se i agafant més força, s'ha prestat més d'imaginari més força. I la idea d'aquest imaginari és bàsicament folla a folla fins que el món s'acabi com han fet fins ara els homes. Estos dos imaginaris que pareixen oposats en la seva ideologia i que possiblement ho siguen en molts punts, en la seva posada en pràctica o en la manera en què es moldegen i es transmeten per a que ens els visquem en les nostres vides quotidianes, tenen molts punts en comú que ens afecten principalment a nosaltres com a dones. Per tant, la primera part del llibre va destinada a analitzar aquests dos imaginaris, per una part des de com es transmeten en la revista Cosmopolitan i per altra part per com es viuen aquestes quatre dones que comparteixen el procés amb mi. Per tractar de trobar punts de llocs comunes i punts en els que es distanciaren. La segona part del llibre afegeix un nou element a aquests dos imaginaris, que és el del mercat del consum. Si d'una cosa anava donant-me compte contínuament a llegir la revista Cosmopolitan i els seus consells, és que apareixien frases del tipus: si quieres mantener tu relación de pareja, escapaos un fin de semana a un hotel romántico. O cómprate un conjunto de lencería sexy para sorprender a tu pareja en la cama. Així vaig arribar a la conclusió de que l'amor romàntic i l'alliberament sexual, a banda de sentir-se i viure's, es consumien. A la segona part del llibre, per tant, analitzo com el sistema capitalista i en especial el mercat de consum han absorbit aquests dos imaginaris per a fer-los consumibles i han trobat en nosaltres les dones un públic de consum especialment explotable. Ho analitzo de nou des del punt de vista de la revista i des del punt de vista, o sigui, des de com es transmet en els consells de Cosmopolitan i des de com se ho viuen les quatre entrevistades. La veritat és que no vull desgranar més coses, si algú volguera participar estaria genial, no vull desgranar més coses perquè pense que seria també entrar en detalls que a qui no li interessa massa el tema li sobren per fer-se una idea del que he vingut a presentar i a explicar-ho i així. Sí, però m'agradaria fer una última reflexió que està també al final del llibre i és que no m'agradaria que ni després del que he dit avui ni si algú es llegeix el llibre que se li quede la sensació de que les dones estem determinades per uns discursos socials que ens diuen el que hem de fer i que nosaltres de manera passiva ho acatem. No m'agradaria perquè crec que seria ubicar-nos de nou en el paper de subjectes passius i víctimes d'una societat opressora que ens manipula. Inevitablement, les dones, també els homes, totes nosaltres, rebem contínuament discursos socials que ens marquen el camí idoni per anar, un camí que és l'hegemònic i el dominant.
Pero con Valle Machado se hace camino al andar. Y al andar, en este caminar, tenim possibilitats i oportunitats de desviar el camí, de parar-nos o simplement de modificar. I això és el que fan Frida, Dolores, Virginia i Mary, pot ser sense donar-se compte al dubtar, al contradir-se, al qüestionar i qüestionar-se contínuament en les seues relacions afectives sexuals. Fan canviar el caminar. Moltes gràcies. Suposo que n'hi ha algunes preguntes que voleu que tenen ganes de més. Teniu alguna cosa? A mi particularment m'agradaria que ens contés un poc més el canvi que has comentat de passar de preti humana a feminisme. Que detallés un poc. Sí, jo quan comentava que durant tota la meva adolescència m'he construït i he construït les meves relacions afectives sexuals veient pel·lícules com Pretty Woman, sèries com Sex on Nova York, tal. En el moment en el que entre en contacte amb les teories feministes i les teories de gènere es produeix dins de mi una espècie de cortocircuit entre l'assumpte que està esperant contínuament que arribi aquesta parella o aquesta persona que li agrada en un ramí de flors perquè és incapaç de ser feliç sense que arribi aquesta persona en un ramí de flors, i l'assumpte de les teories de gènere feministes que es diu no, és que no necessites que ningú vingui en un ramí de flors a prometre't que va cuidar-te tota la vida. Entonces, haver-me construït sempre, o llegint la revista Cosmopolitan, o llegint la revista Vogue, o escoltant cançons romàntiques, que m'havien fet una expectativa del que jo pensava que tenien que ser les relacions afectives sexuals i com jo me les vivia, en el moment en el que comença a estar en contacte amb les teories feministes, canvia tot. I entonces canvia, potser si entre comença a entrar en contacte amb les teories feministes als 16 o 18, no, més tard, als 20 o 25 anys, claro, tota aquesta assumpte que s'havia construït als 20 o 25 anys no desapareix. Entonces, fas també un exercici de gestionar tot això i d'anar amb contradiccions, amb dubtes, com parlava que fan Frida, Dolores, Virginia i Mary, tractes de solventar la teua vida i solventar les teues relacions afectives sexuals circulant un poc per aquestes contradiccions i entre el que sents perquè ho has tingut inculcat durant molts anys i entre el que penses que és el que vols o el que no t'agrada o el que no t'apanya. Jo volia consultar una. Això per un costat, però per un altre hi ha dues coses també contradictòries. El capitalisme ho ha absorbit tot absolutament. Tant la vessant romàntica, o sigui que no diu, no, això és antic. No. El capitalisme el que fa és que l'utilitza. L'utilitza per guanyar diners, com tots. Per un costat. I per un altre, l'alliberament també ens interessa, perquè així l'alliberament sexual de la dona interessa el capitalisme, perquè així és una persona a consumir més de moltíssimes maneres i de moltíssimes coses. Sobretot en un moment en què l'alliberament sexual ja cada volta està més institucionalitzat. Ara fa més anys, no, però ara... Ara ja, com de tot. Aleshores, nosaltres venim d'això que tu dius de que la mitja taronja t'espera en algun lloc, a veure si te la trobes, si no te la trobes, és per a tota la vida, és la meitat teua, la meitat teua... Totes coses que ara podem dir que són falses, o algunes les vivim com a falses. Jo no sé què penseu, si penseu que és cert aquesta concepció de l'amor, de ser la meitat teua, que te la vas a trobar, que ojalà te la trobaràs, que te la trobaràs en algun lloc i que quan te la trobes serà per tota la vida.
penseu que això és realitat? Ho viviu realment? O més bé podem viure quan trobem a una persona que ens agrada i diem, a veure si és esta, no? I estem una temporadeta o uns mesos o uns anys, no? I la prenim com una persona que pot acompanyar-nos en la vida, no? I a lo millor es pot ens acompanyar 5 anys o 10 anys. O tota la vida, però no sempre tota la vida. I sobretot no com una amistat teua. Clar. Com ho viviu vosaltres, això? M'agradaria que alguna diguera, doncs jo... Sí, jo penso que l'evolució d'assumpte és una evolució prou normal. En la persona en 15 o 16 anys, doncs és romàntica, li agrada les pel·lícules, les pel·lícules, tal. Després la vida ja va ensenyant i sobretot ella va ser més ella, ella s'estima més, es vol més ella mateixa, es defensa ella mateixa i defensa les coses que ella vol. Crec que un poc és el que a casa tot el que és major. I jo penso així, no? Igual quan era joveneta, doncs... Pensaves més? Tenien el cos molt bonic, ni el bòquet, aquestes coses no són... No, però sí que la idea sí que la tenien, perquè algú us l'havia donada, no? I després una altra pregunta és, en el que és del capitalisme i en el comunisme no existeixen aquestes frases, aquestes coses que tant sienten a comprar o a fer o a viatjar, no? Jo crec que no. En el marxisme, en el comunisme... No tinc idea, és que saps... Quan he explicat al principi que la meva idea era fer un anàlisi perquè és aquesta societat en què visc, jo sols ho puc fer de la societat en què jo estic vivint. Clar. Perquè no sé si visquera en altra societat com seria. Tindria que tornar a fer l'anàlisi i treure les conclusions. Claro, puc explicar el que visc i el que em visc ara. Des d'un context diferent. Claro, i des d'un context capitalista que és el que actua actualment. No, però vull dir que la pregunta que ha fet del comunisme és un context completament claro, diferent. Claro, tenim que analitzar tot això. Jo t'he dit que no, perquè realment jo he tingut molta proximitat amb gent de l'altre mur del teló, vaja. Perquè he sigut presidenta de l'Associació de València d'Amics de la URSS i després era l'Associació Cultural Volga. Aleshores, he estudiat rus molts anys i he estat amb molta gent russa i moltes dones, no? I això del consumisme, no. Jo te dic, lo del romanticisme sí, però lo del consumisme no. Allí el consum no estava ningú, el consum. Després sí, clar, quan ja va vindre el capitalisme ja era extraordinari tindre, jo què sé, 20 possibilitats de comprar, jo què sé, 20 classes de, no sé, de samarretes o de... I potser ells tenien una o dos i no les donaven importància, però després al veure que hi havia més possibilitats, entonces ja van assumir ixe context capitalista. Sí, van caure la trampa. Clar, realment, no sé, crec que tant trampa és la primera, no? El que ens ha ensenyat al principi com el final. L'alliberament, doncs tampoc és tant alliberament. Vull dir que sí, que ens diuen alliberament, però per traure-nos el suc dels diners i que fem el que volen fer. És a dir, que viatgem, que anem així i allà, els viatges que programen, molt romàntics, però per gastar-se diners i fer regals i fer històries, no? Entonces, no sé, crec que efectivament ens enganyen de tant del romanticisme com la segona part. Però bueno, això tenim que tindre espírit crític i... Que tampoc vull que
Sí, o sea, tampoco hay que parar la idea de que el romanticismo, ni el romanticismo o el alliberament sexual son roïts, porque no es esa, es com en un determinat moment s'absorbís la part revolucionària que de l'alliberament sexual, com s'absorbís i per transmetre-ho en les nostres vides a partir del mercat de consum, perquè clar, en un moment en què les dones comencen a entrar en el mercat laboral, es donen compte que ja són cada volta més independents econòmicament i que poden ser un públic de consum explotable, pues s'intenta adaptar la indústria perquè elles puguen consumir i es fa a partir, entre altres moltes coses, d'estos dos, en el tema de l'amor i de les relacions afectives sexuals en estos dos imaginaris. N'hi ha coses que ara les dones fan molt més que els homes i són positives, vull dir que no tot és negatiu. El fet de que la majoria de lectores en el nostre país són lectores, no lectors, és un dato. Les dones llegim més que els homes. Llibres i sobretot llibres. Pues, bueno, no ens enganyen del tot, vull dir que estiguem... Jo crec que hem d'estar alerta, no? Alertes sempre per a no caure en el que volen que entrem, no? A sac, sinó en esperit crític i acceptant el que volem en cada moment. De dir, pues sí, si m'apeteix un viatge, aniré al viatge, però no es tracta de creure's que... Oh, no, aniré al viatge i me gastaré els diners i ja està, però sabent el que faig i per què ho faig, perquè m'interessa a mi, no perquè la propaganda m'entra i accepte tot el que me diuen. La publicitat. No sé. Algú vol fer alguna pregunteta? Jo vull preguntar. Has arribat a descobrir què està passant en aquest moment? Perquè tantes parelles es separen. Perquè pareix que... No sé, és que un dia antes no separava ningú, o eren poquets, no? I ara de repente és com que tot el món es separa. Té que voler en això com es pensa i crear l'amor i resulta que es dones com un res. Sí, ara som... Què està passant? No sé. Ho han descobert o...? No, jo sí puc donar-te una opinió personal. O de lo que crees que has entrevistat... No, jo puc donar-te l'opinió personal. Bueno, també les quatre dones que he entrevistat són quatre dones joves, vull dir, ningú està casat, tenen relacions des de fa poc temps, però sí, jo crec que potser té a veure amb això, en el que ja no tenim tan interioritzat, tens que aguantar i ja està. Vull dir-ho, una persona té que ser per tota la vida, a costa de tot. Però, i això, jo crec que, per almenys en la nostra generació, ja ha vingut a mi, ja els meus pares no ho han inculcat des de casa, vull dir, això de que tens que estar en una parella per tota la vida a costa de tot, no. Entonces jo crec que en aquest sentit, pues sí, a lo millor té molt que veure l'alliberament sexual o com les dones en un moment determinat del segle XX comencen a pillar força i a revolucionar-se a partir de la revolució sexual i tot això, i a dir, bueno, a costa de tot, no, vull dir. I a mi és una consciència que antigament, no ho sé, perquè jo no soc tampoc historiadora, però m'imagino que és una consciència que antigament no es tenia o no estava tan... on hi havia més pors també la dona al ser independentment, econòmicament independent, és una manera de que pugues... No és important. Claro. Claro que no tingues que aguantar una cosa perquè és que materialment no pots tindre l'altra opció. Ja, però per què? Jo em pregunto, no sé, és que pareix que l'amor, no sé, avui dia, no sé què està passant, però és que trobar una parella, ja no és que siga per tota la vida o no, sinó una parella que pugues donar i recibir amor, vull dir, és que avui dia pareix que poques persones aconseguissin això. Està clar que no té que ser per tota la vida, que t'has d'aguantar, però no sé què està passant en l'amor, o és que no ens volem encara el suficient. Ni les dones ni les homes, clar. No sé. No sé què està passant. Jo tampoc. Perquè jo penso que s'ha parat allà, no de món de parelles que no són... Estàs donant una idea per al pròxim llibre. No, antes ningú és separat perquè no es podia. No es podia anar. Un any no es podia anar. Serà que
jo crec que també això pot tenir dues lectures. Que ni, un, ni allò era ni el que està passant ara. No sé. No, jo crec que se separa. L'última dada és que s'ha pas contradit, però l'última dada del 2018 els divorcis han baixat. Ah, sí? Doncs no sé. Han baixat i han pujat els divorcis acordats. A mi no la impressió, per lo menos así, perquè jo la veritat que no mire més aquí. Ja. Así, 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 así. Eh? Ja, però casats segueixen havent-ne més cada volta. Sí. No? Casats segueixen havent-ne més. El que es basa en el número, acumuladament hi ha més casats. Aumenten. Mentre que les separacions o les divorcis han baixat i la gran majoria, el 80%, inicia la moda tots acordats. O la tendència és a casar-se. Segueixen. Segueixen. I més, perquè va haver uns anys que no, la gent va deixar de casar-se. Sí. Bueno, ara tornat. Però ara han tornat. Jo el que volia preguntar-li és aquests mitos que intentes desmuntar, que estan molt bé, i que des de la teva experiència i en les entrevistes de vida, no?, que fa de les suposades personatges... no, suposades que... no, reals, no, eh? No, suposades perquè no ho posa, no? No, reals. Això segur d'aixina, però no veus que està avui en dia en la gent jove, i parla de l'adolescència, però des que com tinc de ser ofici, com bé saps, no creus que està tornant? Tornant el què? Tornant el mite del romàntic, el mite de la mitja taronja, el mite del consumisme, el mite de... I jo te pregunto si ho veus o des de la sociologia això, quins són mites que estan? O pensant que estan derrumbats o derrumbant-se, no sé per què, jo les veig tornant a construir-se. I em sap molt greu, però estic bé. Jo penso que ahí té molt que veure, a veure, l'espre que travesses a aquests adolescents. Jo, per exemple, ho veig perquè just la meva directora de tesis es dedica a estudiar el tema de les sexualitats en adolescents. I depèn o els sectors socials o els sectors culturals o la classe social o el nivell canvia moltíssim, perquè també n'hi ha, no sé si en el poble com es viu, però per exemple en València també n'hi ha un moviment molt gran d'alliberament sexual en la universitat, fins a punts de que ni ens imaginàvem fa, per contar una anècdota, ja en Tarongers, molts en el campus de Tarongers, n'hi ha un bar a costat que té un en el bany que separa, la paret que separa el bany de xics i de xiques, se li diu l'agujerito. Entonces n'hi ha un forat on les adolescents mantenen relacions sexuals sense mirar-se, sense saber qui és la persona en la que estàs mantenint relacions sexuals, sense. Entonces jo crec que està. Sí, però bé, tan desfer de mito és l'amor romàntic com això. Clar, però això ho dic. Tant, però això ho dic, que jo veig que aquestes superacions d'aquestes mites que en certs anys, en els 80, 90, en la primera dècada del segle XXI, s'han deconstruït, veig que el capitalisme, o les mitjans de comunicació, o les noves tecnologies, o l'ús de certes noves tecnologies, estan refent tot això, cosa que evidentment me sap molt mal. Sí, seria interessant... És molt difícil anar en contra de tot això. Seria interessant analitzar com, tu vas dir, estan refent, i evidentment, si estan refent-se, no es faran de la mateixa manera. No. Seria interessant veure, clar, veure la transformació que hi ha ahí. Sí, és un tema. Jo és que la veritat és que com en adolescents no... Ja. En relació. Però que sí, pel tercer llibre és ese. Anant a un pas més encara del tema de la caiguda del mite romàntic i l'entrada en la fal·làcia de l'alliberament que pots fer tot el que vulguis i que no passa res i tal, estem en l'educació ara dels, ja no joves, sinó inclús infants de 8 i 10 anys, de que en la pornografia troben el model. Sí, sí. El model. Amb la qual cosa, això a mi em pareix super
peligrosíssim, perquè quin criteri de relació afectiva, sexual tindrà? I tindrà, estan tenint, perquè estan fent-ho. No és que... No, és actual. Sí, jo per exemple, en un dels capítols es parla sobre la pornografia. Jo no sé com estarà en l'adolescència, però sí que és molt curiós perquè les quatre entrevistades afirmaven no ser consumidores de pornografia mentre eren conscients que les seues parelles sí que ho eren. Entonces també la pornografia ha estat, jo crec que construït, per lo menos la pornografia mainstream, perquè ara és una pornografia feminista que intenta deconstruir un poc tot això, però la pornografia mainstream ha sigut sempre una pornografia destinada als homes. I les dones, en canvi, no significa que hagin renunciat a aquesta part d'obtenir plaer o de... perquè justament les entrevistades parlen de que elles, per exemple, són més partidàries de la lectura eròtica, per exemple, que de la pornografia visual. Entonces jo crec que la pornografia ja crea unes diferències molt grans entre els gèneres, la posició en la que col·loca a cada gènere i el gènere que la consumís. Perquè no es consumís igual, que a més això inici d'estudis que van aixir fa poc, que no es consumís igual entre dones, o entre xiquetes i xiquets, o entre dones i homes. Però a més és que aquesta pornografia que la veuen els xiquets de 8, diuen, de 8 anys i 10 anys, però habitualment, no una vegada i ja deixen, sinó totes les setmanes, estan veient-la. És la utilització del cos de la dona. O sigui, és anar a sac a la dona. Entonces, clar, quin tipus d'amor concebixen estos xicons? O concebiran estos xicons en algun moment? Pues, anar a la dona, no sé, és que, clar, és... la utilització pura i dura del cos de la dona, del cos de la dona. Ahí, relacions afectives, ni una. És molt trist i molt... I al mateix temps, tampoc hi ha res per a contrarrestar en les escoles o en els IES de dir anem a donar-los, clar, una tradició de lo que és el tema sexual, que és un tema complex i difícil i tal, i explicar-los. No, és que no se posen d'acord els polítics d'este país. I quan hi ha votes es posen denúncies, es posen... Sí, sí, sí. O sigui... Dificultats per a que no es faci. Sí, sí. En compte de dir, anem a fer un acord estatal per a que tots puguem escoltar la realitat de lo que són les coses, no? Inclús tècnicament, de què se tracta i com és el cos de la dona i l'home, i les diferències i les similituds, i no fan això, no fan res, no expliquen res, entonces només que tenen ixe model, el de la pornografia, que és el pitjor que pot haver, el deshumanitzat totalment. Una nota positiva és que la setmana passada en APUNT va començar un programa d'educació sexual en alumnes d'institut i jo vaig veure molt l'abans que vam fer i és sorprenent també com en alguns centres sí que treballen el tema i els alumnes estan totalment desinhibits i parlen lliurement i jo vaig veure que era una experiència molt positiva i que setmanalment estan emetent-lo i està en... Era la carta també per qui vulgui veure, jo vaig veure que era un pas molt positiu. Sí, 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 sí. Hi ha alguna altra coseta, alguna pregunta, o voleu vosaltres afegir alguna? Els llibres que ha dut Emília, anem a vendre'ls i punt tot. Però vosaltres no els veig jo. No, els veig tu. Ho dic per no posar-vos a ells en un compromís. Ja quan jo podia avançar al parc que ja està... No, no, no passa res. Ho dic jo perquè si dius que n'has dut 15... Ara ho miraré. Si n'has dut 15 em faltaran. És 15 que primer els agafen... No, però tot el món... Ja no, però t'ho dic per la segona perquè després... Ha sortit un dia
o s'envien i estan a la llibreria... Que les deixen a la llibreria Sant Pere. Sí, sí, sí. Sí, parles, sí, jo em quidré a l'editorial i les envien un dia. Sí. Bueno, ara vol alguna comprar-li i que el dedique sí, doncs, i el signe? Si vol, crec que tenim uns mas. No, pues, sí, sí. Ja més endavant, en la llibreria el tindrem. Vale, el que el vull ara, mentre en queden, el remeu. I els altres, en la llibreria, estaran a la vostra disposició. Sol he d'agrair-vos ja la vostra presència i recordar-vos que d'ací a 3 setmanes celebrarà la Fira de la Fantasia. En homenatge a Valo, sabeu que ja tenim 2 anys celebrant-la i pues, que n'hi ha contacontes, que n'hi ha concerts, que n'hi ha... Teatre, sí. Rondalles. La ruta teatralitzada de rondalles pel casc antic, n'hi haurà uns xarangues, n'hi haurà una fireta de llibre en la plaça de l'Ajuntament, una molt popular. Concerts. Concerts, el primer que ha dit. O sigui que és un dissabte de vespre i un diumenge de matí ple d'activitats per a tots els públics. Moltes gràcies a tots.